Doncs ja ho han sentit, eh? Hem guanyat un Òscar aquí a la Costa Brava en quant a tema golf. Canviem completament de tema, aquí el té de tot, és el Caterín, que parlem de tot. I ara parlem de l'autoestima, i ho farem amb la psicòloga Sílvia Congost. Hola, què tal? Hola, molt bon dia. Primer de tot, introducció, eh? Què s'entén per autoestima? Sí, mira, diríem que una persona amb una bona autoestima és aquella persona que sent que té les capacitats i que té el potencial necessari per resoldre qualsevol situació amb la que es vagi trobant a la seva vida. És a dir, sabem que la vida està feta de canvis, que ens van passant coses inesperades, no és un equilibri constant. Llavors, com més confiem en les nostres capacitats per anar resolent tots aquests canvis i per anar tirant endavant, més bona autoestima tenim. Amb més facilitat ho anirem resolent. Val, i des del principi, quan es comença a crear aquesta autoestima? Evidentment, doncs no arribem adults i ja està, ja la tenim formada i ja està. Com es comença a crear? Com es va estructurant? Sí, diríem que l'autoestima es forma sobretot a l'etapa de la infància, de la nostra infància. A través de les experiències d'èxit o fracàs que ja comenci a viure el nen en aquesta etapa i sobretot a través dels missatges d'aprovació, de reconeixement o de desaprovació que rebi per part dels seus pares, també per part de mestres i cuidadors, però sobretot els pares. Llavors, diríem, per dir-ho així, que el nen neix, tots els éssers humans, totes les persones, naixem amb un cervell, que és un òrgan potentíssim, del qual només utilitzem el 10%, es calcula, i un cos que és el vehicle a través del qual ens dirigim a tots els objectius que nosaltres volem aconseguir. Llavors, quan naixem, estem connectats amb aquest potencial nostre, amb que tenim unes capacitats inesgotables. El que passa és que al anar creixent, a través d'aquests missatges que rebem dels pares, el nen va agafant un autoconcepte de si mateix, és a dir, comença a aprendre allò que creu que és, s'oblida d'aquell potencial i adquireix una sèrie de creences. Per exemple, el nen que fa una cosa determinada i llavors automàticament mira el seu pare per veure si el reconeix o no el reconeix, no és el mateix un pare que l'aplaudeixi, que li digui, ostres, estic molt orgullós de tu, ho has fet molt bé, continua així, que llavors aquest nen ja dirà, vale, doncs perfecte, no? Si el pare em diu això vol dir que puc continuar així, vol dir que puc confiar en mi, que estic a l'alçada. En canvi, un altre nen que el pare doncs, li porti un examen que té un 5 o un 6 i li digui, és que mira que ets inútil, no pots treure més bones notes, o bé el pare simplement passa d'ell, l'ignora, no el reconeix. Llavors el nen va adquirint les creences de que no sóc prou, no estic a l'alçada, no sóc capaç, i llavors comencen a créixer aquestes persones amb aquestes creences, i això, aquest no sóc capaç o no puc, hi ha moltíssimes persones que ho tenen totalment interioritzat, totalment arrelat i s'ho creuen. Clar, el pare o la mare és un referent, evidentment, per tot nen que s'està formant, però també ha de mirar el nivell correcte, no? Adequat per potenciar i deixar de potenciar, evidentment. Sí. No? L'educació en si ja ho comporta. Nosaltres mateixos podem calcular el nivell d'autoestima que podem tenir? Clar, podem mirar el que tenim a través de veure la nostra seguretat o la nostra inseguretat. És a dir, mirant la seguretat és una manera de calibrar l'autoestima sempre. Una persona que ha d'afrontar canvis, ha de canviar de feina o ha de deixar una relació de parella tòxica, el canvi que sigui, si se sent segura i si tu veus que és una persona que ho fa, li pot costar més o menys i tindrà pors en major o menor mesura, però fa aquests canvis, és perquè se sent segura. Llavors aquesta persona pot estar convençuda que té una bona autoestima. En canvi, si són persones que dubtem i que ens sentim insegures i que hem de fer un canvi, però connectem amb la por a fracassar, la por que no me'n sortiré, que no seré capaç, no? De nou connectant amb aquestes creences, és perquè aquesta inseguretat denota que té una autoestima baixa aquesta persona. Per tant, tu com a professional, quina creus que seria la importància de l'autoestima en la persona, esclar? Sí, l'autoestima t'asseguro que té una importància cabdal en les persones humanes. De fet, si miréssim a la consulta, qualsevol persona que vingui amb la demanda que sigui, ja sigui un problema de malestar a la feina, perquè té un superior doncs, que l'infravalora o el que sigui, o d'insatisfacció amb una relació de parella, o d'insatisfacció personal amb si mateixa, tu te n'adones que quan tu reforces l'autoestima d'aquella persona, aquest problema o desapareix o millora notablement. Amb la qual es posa, i això en poques sessions, amb la qual es posa de manifest la importància totalment i la relació directa que hi ha entre l'autoestima i el nostre benestar, no?, com a éssers humans. Clar, però sí que és veritat doncs, que passem èpoques que estem més baixos. Sí. Que diem,
ara tinc una mica d'autoestima una mica fluixa, no? No em sento tan forta. Sí. Per què passa això? Clar, l'autoestima oscil·la, també hem de tenir clar això, que no és que, igual que no perquè un nen creix amb una baixa autoestima ja tota la vida, ja quan sigui adult es quedarà amb aquesta baixa autoestima, la podem pujar i de la mateixa manera pot oscil·lar i pot tornar a baixar, depèn de les situacions que visquem. Per exemple, això, no? Si tenim estem en una feina, en un treball en la que el nostre cap ens està... Nosaltres hem fet la nostra feina durant un temps bé i de sobte ens comencen a fer sentir inseguretat, ens comença a jutjar, ens comença a dir que no estem a l'alçada, que no ho fem prou bé, aquesta persona pot ser que comenci a dubtar de si mateixa, no? I del seu potencial. És que és evident. Clar. Llavors, una situació de mobbing o... Sí, sí. Igual que en una relació de parella, per exemple, que una dona que pugui patir amb el tractament psicològic per part del seu home, que li digui on vas vestir així, i ara per què et poses a fer una carrera a la teva edat, que et penses que tens la mateixa capacitat que quan tenies 20 anys, no? Comentaris així que passen molt en el dia a dia fan que l'autoestima d'aquestes persones baixi. Per molt forta que la tinguin, però arriba un punt que comences a dubtar del teu potencial, no? I que comences a pensar, i si té raó l'altra persona, i si realment no estic preparada, no sóc capaç? Clar, però aquesta persona, no?, que acaben amb una relació amorosa, de parella, etc., qualsevol tipus de relació, però, fraternal, no?, que passa per aquesta situació de que l'altra persona, doncs, podríem dir, és una persona, popularment en diem, persona amb caràcter vampir, no?, que és una mica autodestructiva envers l'altre. Sí. Com arriba a estar... sortint, vivint emparellada amb una persona que és així, si no té l'autoestima en un principi fluixa. Com pot continuar amb una relació així, et refereixes? No, com hi comença directament una persona, em refereixo que si una persona té l'autoestima forta no començarà amb una persona així. Pot ser possible que comenci una relació així? Segurament no, perquè a part aquestes persones que etiquetem com a vampirs emocionals, són persones que dependents, no?, que són més fàcils de fer-los portar cap al camí que ells volen. I una persona amb una autoestima ferma, que se sent segura de si mateixa, de seguida detectarà aquest altre perfil i xocarà. És com que es repelen, no?, es repeleixen segurament. Però clar, sí que és veritat, doncs, que tu pots tenir una autoestima, podríem dir, no tan forta, però... dins dels nivells normals i acabar visquent o relacionant-te amb una persona que és així. Sí, sí, sí. I per tant, te la fa baixar picat. Seguríssim, sí, sí. I és complicat després, És complicat de refer-se. Sí, perquè el primer que han de fer és prendre consciència de que estan en una relació que és tòxica, que no els està potenciant, perquè aquestes persones que viuen així van deixant de ser elles mateixes, també. Van actuant en funció de com és l'altre, no? Podrien generar inclús una dependència emocional. Llavors han de prendre consciència de què és el que els està passant per tal que després demanin ajuda i comencin a posar-hi remei. Aspectes de la vida quotidiana, no? Es parla, per exemple, tenir un cap a la feina, doncs, que no et valori tant, doncs, del que tu creus que hauria de valorar-te, o tenir amics, relacions d'amistat, doncs, que potser et destrueixen en part, doncs són més, tenen un estat emocional més destructiu envers l'altre. Tot això, evidentment, són qüestions que et pots trobar a la vida quotidiana. Com et pots refer de l'autoestima? Hi ha tècniques per poder-se refer? Sí, el més recomanable són eines de creixement personal, que es poden utilitzar tant en teràpia individual, en poques sessions, com en teràpia grupal, en grups d'autoestima i de creixement personal. De fet, els grups són molt potenciadors, també, perquè veus el treball que fan els altres, et veus reflexat en els altres i això encara et potencia més. Llavors, el que es fa en aquests grups és s'han de seguir una sèrie de passes perquè la persona es vagi reforçant. Com et deia, el primer seria prendre consciència de què és el que em passa a mi i, sobretot, revisant què és el que jo he viscut i que fa que jo avui tingui l'autoestima que tinc, sigui la que sigui. Quin tracte vaig rebre per part dels meus pares o no? Sempre sense jutjar els pares, perquè ells ho han fet el millor que han sabut, no? Però sí que ha tingut una influència. Després, a partir de prendre consciència, és qüestió de... acceptar el que hi hagi, no? Acceptar, doncs sí, tinc una autoestima baixa, em sento, soc una persona insegura,
i a partir d'aquí és prendre responsabilitat, és a dir, tenir molt clar que la responsabilitat de que aquesta autoestima millori, de que jo vagi adquirint cada vegada més seguretat per anar cap als meus objectius, és només meva. Hi ha moltes persones que cauen en el punt de dir, ah, mira, a mi els meus pares em van tractar així i jo tinc l'autoestima baixa, què vols que t'hi digui? No hi puc fer res, no? I això és un error, perquè nosaltres hem d'agafar el volant de la nostra vida i prendre responsabilitat i conduir cap allà on nosaltres desitgem. A partir d'aquí, clar, quan la persona comenci a confiar, comenci a ser conscient que té, que va néixer amb aquest potencial tan gran, malgrat hagi cregut que no el té, que no és així, comença a plantejar-se quins són els objectius que vol aconseguir a la seva vida i enfocar-se cap a ell sense por. Jo a la consulta sempre els pregunto, si no tinguessis por que et sortís malament el que tu et planteges, o si estiguessis totalment, si tinguessis la seguretat que et sortirà bé, què és el que faries? Quins objectius et marcaries a la teva vida? I allò que se'ls acut a les persones en aquell moment és el que realment volen fer, no? I haurien de, tothom hauria d'encarar-se cap a aquesta direcció, cap a aquests objectius. Evidentment, doncs, si la recomanació és encaminar-se cap a un professional, no? En aquest cas psicòleg, anar a una consulta, psicoanalista, psiquiatre, psicòleg, més o menys, doncs, que pugui agafar una mica altre cop aquest volant de la, de la seva vida. Per això, doncs, ens ha fet 5 cèntims la Sílvia Congost, que és psicòloga. Gràcies. Gràcies per venir i per fer-nos aquestes 4 pinzellades. Nosaltres, el té de tot d'avui, s'acaba aquí, però demà, ja ho saben, puntualíssims en directe a les 12 del migdia, tenim molts més temes. Per aquells que s'hagin perdut alguna cosa i vulguin repassar, 6:15 de la tarda i a la 10 de la nit, tornem a ser aquí. Per cert, el nostre mail és tdetot@tvgirona.tv per tota aquella gent, doncs, que ens vulgui fer algun comentari al llarg del dia. Moltes gràcies per ser.